Com aneu, valencians? Avui volia fer este vídeo per explicar-vos el tema que anem a tractar des de l'univers del valencianisme en els següents mesos. I no és altre que les normes del Puig, també conegudes com les normes de la Real Acadèmia de Cultura Valenciana. Com tots sabreu, es tracta d'una normativa valenciana que és fidel en el valencià genuí, en la qual sempre se respecten les formes tradicionals valencianes. En els següents vídeos i publicacions parlarem de distintes qüestions, com per exemple, l'any en el que se va fer esta normativa, les persones que la desenvoluparen, l'etapa que tingué de màxima esplendor o el període de temps en el que va ser oficial. Aixina que, tant si saps molt de la seva història com si no, no te pots perdre. Seguiu a l'univers del valencianisme en les redes socials. Cregueu-me, n'aprendereu coses molt interessants.